Jo sóc l'Antoni Obrador Suades i es tracta de que us parli una mica dels fets ocorreguts el 7 d'agost del 63, no? Que doncs van passar uns fets a la Creu del Perelló, que quan van matar el Ramon Vila, el cara cremat, que tenia aquest nom. Aquests fets van passar a la nit, crec jo, per allà a les dues de la nit, no puc confirmar-ho, i jo vaig sentir els trets que van matar aquest home, però no em vaig fer cabal. O sigui que vaig sentir bom, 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 dos, tres tiros, despertes, coi, tiros, què ha passat? Vam fer l'aixecament del cadàver del Ramon Vila, no? És a dir, però esclar, aquell dia la cosa va ser diferent. Normalment el pare el venia a buscar amb una trucada a baix o al Sereno i tal, i aquell dia no, van venir dos, tres cotxes de la Guàrdia Civil amb molta formació, amb uns mandos, no sé si era comandant o jo el que sé, però el cap de Manresa de la Guàrdia Civil, i va pujar un guàrdia civil i diu: "Vístense, que no us han d'acompanyar." No, quan vaig sentir els trets, sí que d'un moment dius: "Cordills, això han sigut tiros." Allò que dius, et despertes i... Han sigut tiros, això? Sí, no, no, en el moment en què arribem el meu pare i jo a veure el cos del Ramon, ens va impressionar molt, perquè a més hi havia tot de guàrdies civils que no els havien mogut, tal. I que fins que va clarejar, això va ser la versió oficial dels civils, cap guàrdia civil es va moure per anar-lo ni a veure si estava mort del tot. Això va ser la versió oficial. Més jo no ho sé, si és veritat o no és veritat. Però podia ser perquè la Guàrdia Civil li tenia molta por a aquest home. Això és segur. I el Ramon va quedar a terra apoyat sobre la motxilla que portava, amb el cap no pas cot, assentat, que la motxilla li feia de com de suport, estava com assentat, amb una cama així flexionada i l'altra llarga amb les dues botes, i a sota les botes hi tenia dibuixats petjades de conill. I amb les dues pistoles a la mà, que va disparar, eh? I el guàrdia deia: "Collona, m'ha matat." Jo em sembla que m'estava per allà a l'era, que no sé què havia de fer. No sé què fer d'això. I vaig sortir allà i vaig veure un home que venia com a 300 metres per allà al camí. I vaig veure un guàrdia civil amb el fusell als dits i ja em va cridar. I em va dir: "És vostè de la casa?" I dic: "Sí." I bueno, llavors això va anar venint. I llavors em va dir això, que hi havia un home mort aquí, i que a veure si tenia alguna cosa per anar, una bicicleta o alguna cosa per anar a donar part. El cos anava amb uns pantalons d'això de blauet, però foscos, i després amb una americana. I amb una camisa de caqui portava, una camisa d'això, portava, sí. I llavors aquell mocuto que li agafava tota l'esquena, me cago en l'òstima, que d'això, portava 60 o 80 quilos, jo què sé. No sé com podia anar pel món d'aquella manera. És a dir, que un home tan senzill, d'un origen tan senzill, pogués viure tan senzillament i fos capaç de fer tants grans coses com va fer, especialment en la Segona Guerra Mundial.